Joan Gardi Artigas és, jo crec, un artista lliure per sobre de tot. I d'aquí que a vegades des de Catalunya no l'haguem conegut. I d'aquí també que hi hagi hagut la voluntat de fer aquesta exposició d'homenatge, retrospectiva, per descobrir-lo. Comença amb les meves primeres obres i va seguint. Però, esclar, la meva vida és molt llarga. És que aquí no hi pot ser tot. Una vida de 80 anys, més de 80 anys, són molts anys. Són molts anys i moltes històries. Gardi Artigas és un artista que ha estat molt connectat amb l'avantguarda i amb l'actualitat artística del segle XX. Comença ajudant el seu pare, Josep Llorenç Artigas, i això el porta a treballar en uns inicis doncs, amb Joan Miró, amb Eudald Serra, amb artistes importants del seu temps, a ràpidament viatjar a París, coneix els grans artistes de París i això el porta, sobretot a través de l'amistat sincera que tindrà amb Giacometti, a descobrir les possibilitats de l'escultura més enllà de la ceràmica, que era el camí del pare. Jo feia ceràmica per seguir la tradició del pare, perquè l'ofici encara sóc ceramista, em considero ceramista, però com que volia fer formes grans, llavors va ser el Giacometti que em va aconsellar, em va dir, si vols fer coses grans, fes-les, però no amb ceràmica perquè no pots. I llavors vaig començar a fer escultures. I aquest descobrir l'escultura d'una manera molt més lliure al treball ceràmic que havia après amb el pare el porta doncs, des de París i amb aquesta llibertat a explorar doncs, totes les possibilitats de la ceràmica, de l'escultura, del gravat, de la pintura, del dibuix. Sí, sempre ha sigut una mica testolletes, perquè he fet ceràmica, he fet escultura, he fet dibuixos, he fet litografies, he fet quadres. El fil conductor és la seva vida. A partir d'aquí sí que hi ha un cert ordre cronològic, però no gens estricte. Perquè el que ens interessava és veure com treballa certs temes, com hi ha certes mirades, com a vegades treballa la ceràmica d'una manera. És a dir, una exposició molt oberta, que el que intenta és presentar el seu caràcter. Sempre hi ha una espècie d'agressivitat amb la meva obra, perquè, clar, sempre hi ha un motiu per estar emprenyat. I llavors, com que sóc més aviat optimista i m'agrada que hi hagi agressivitat, però una mica m'agrada. Tracta molts temes, però és una mirada on aquest vessant artístic, creatiu i estètic és molt important. Es veu molt bé, per exemple, amb les litografies, amb aquests colors vius, amb aquest resseguir línies concretes, amb aquesta idea d'agafar el món natural, el món de la vida i extreure'n petits fragments que tu no ets capaç de veure, que allò és una cama, és una mà, és el que sigui, sinó que acaba sent una forma pròpia diferent per aquesta capacitat doncs, de fer una abstracció de la pròpia realitat. L'erotisme és molt present a la seva obra, sobretot als inicis, a l'etapa de maduresa. La mort també és molt present. Ell sempre diu, ell no és un artista abstracte, ell parteix de la realitat i en el món real doncs, hi ha alegria i hi ha tristesa i és tot. No? Hi ha dona, hi ha mort, però també hi ha humor i tots aquests elements de vida. És un artista que li agrada viure, que disfruta vivint. Jo, per mi, el missatge que jo podria donar és que és una vida de treballar, això ja es pot dir. I m'interessa molt que les coses estiguin ben fetes. Perquè una escultura que no està ben feta, al cap de poc temps es trenca. O desapareix, o segueix fent nosa. I, bueno, sí, veuen que si els agraden, millor encara. Però jo ja no puc fer res més. Un dels aspectes que trobo atractius de la seva obra és aquesta llibertat i aquest haver fet un camí propi que ha fet d'ell doncs, un artista sòlid amb una trajectòria molt personal, molt singular, i a partir d'aquí calia explicar a Catalunya, a la gent d'aquí, a l'actualitat,
qui és Joan Gardi Artigas.